defensor del sobiranista. S'està demostrant que els independentistes no tenim majoria per culminar el procés. De moment, tot va malament. Diguem-ne que no pot ser que la CUP intenti condicionar el programa polític del govern. Amb la seva negativa Mas, s'han posat al costat del PP i Ciutadans. ¡Eso es roja, no! Per tant, hauran de rectificar si no volen eleccions anticipades. Molt bé, molt bé! Estupendo! I si és així, estic segur que el president ho sabrà explicar en una nova campanya. En tot cas, confio que després del 20 de desembre a Madrid s'obri un cicle de negociació, diàleg i pacte. Me'n vaig ja, no em vull saber res ja. El defensor del sobiranista.